Sabeu qui sóc? Sóc la Terra! Sí, el mateix planeta Terra! I us vull parlar d'algunes coses que em preocupen i que també us haurien de preocupar a vosaltres. Tothom parla del temps que fa o del temps que farà, que si avui fa més fred que ahir, que si demà plourà... És normal, perquè el clima és importantíssim per la nostra vida. Ens influeix, per exemple, quan decidim que ens posarem per anar a l'escola o si podem sortir a jugar al carrer. I també afecta a tots els éssers vius del planeta, també a les plantes. Si tu i jo ens trobéssim a l'ascensor, saps què et diria? Que tinc calor. Molta calor. Això és degut al canvi climàtic. I els éssers humans en sou força responsables. Cada cop que enceneu un llum, l'ordinador o el microones, o cada vegada que us dutxeu, consumiu energia. Aquesta energia es produeix, en gran part, cremant gas, carbó o petroli, el que anomenem combustibles fòssils. I quan els cremeu, llanceu a la meva atmosfera tones i tones i tones de gasos. Aquests gasos es queden a l'atmosfera i formen una mena de teulada lletja i bruta que reté la calor. És el que coneixem com a efecte hivernacle. Perquè com passa als hivernacles on cultivem plantes, aquest sostre de gasos impedeix que la calor se'n vagi i jo cada vegada estic més i més acalorada. Si aquest augment de la temperatura continua, tindrà conseqüències greus per a mi i tots els éssers vius. Causarà grans tempestes i inundacions terribles. Fondrà el gel dels pols i el nivell del mar creixerà fins a inundar les ciutats costaneres. Augmentaran els incendis forestals i les sequeres i alguns llocs que abans eren plens de vida es convertiran en deserts. I condemnarà a mort espècies senceres d'animals i plantes. Però... podeu fer alguna cosa per evitar el canvi climàtic? És clar que sí! Per exemple, fer servir energies netes, que s'aconsegueixen amb el sol o el vent. Energies netes que no produeixen gasos contaminants tan perjudicials. Cadascú de vosaltres pot ajudar en petits canvis, caminant o anant amb bici o transport públic en comptes de fer servir el cotxe, o també apagant el llum, el televisor o l'ordinador quan acabeu de fer-lo servir. I, per suposat, reciclant, cuidant i respectant tot allò que ens envolta. Animals, boscos, rius i mars. Prenent decisions intel·ligents i treballant tots junts, ho podrem aconseguir. Perquè, ja ho sabeu, canviar el món és cosa de nens! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, Happy Amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning TV! Tots sabem que la Terra s'està escalfant i que això és molt perillós per la natura i per tots els éssers vius. Una de les causes més importants d'aquest escalfament és el que anomenem l'efecte hivernacle. Però, sabeu què és això? Els hivernacles són casetes tancades de vidre o de plàstic, on s'hi conreen algunes plantes per protegir-les del fred a l'hivern. Aquestes casetes permeten que hi entrin els raigs de sol i retenen la calor. Així les plantes sempre estan calentetes i poden créixer. Aquest mateix efecte també està passant al nostre planeta, la Terra, però en aquest cas és molt dolent per la Terra i per tots nosaltres. Els gasos que generem amb les fàbriques, amb el fum dels cotxes i amb les xemeneies van directament a l'atmosfera i retenen la calor del sol dins de la Terra, com ho fan les casetes de vidre dels hivernacles. Per això, la Terra cada vegada té una temperatura més alta i la naturalesa i tots els éssers vius patim les terribles conseqüències de l'efecte hivernacle. El gel dels pols s'està descongelant i els ossos polars i els pingüins, per exemple, s'estan quedant sense llocs on viure.
Això també fa que el nivell del mar creixi i que hi hagi inundacions en moltes ciutats costaneres. Tot això és molt trist. Però encara som a temps de solucionar-ho. Molts països estan començant a prendre mesures i es reuneixen per treballar en equip i ajudar el nostre planeta. Mentrestant, nosaltres, els nens, també podem contribuir a reduir l'efecte hivernacle, tenint cura de la natura i estalviant energia. Com? Doncs molt fàcil! Aprenent a reciclar, estalviant aigua, apagant la llum, l'ordinador o la televisió quan no els estiguem utilitzant. Hi ha moltes formes d'ajudar, però el més important és conèixer i aprendre els problemes per poder solucionar-los. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo de Happy Learning TV! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Heu sentit parlar de l'oli de palma? Segur que sí. A més, és molt probable que ho hagueu utilitzat més d'una vegada, sense ni tan sols adonar-vos. Ho podeu trobar en coses com el xampú, la pasta de dents, les galetes i fins i tot en algunes xocolates. L'oli de palma s'ha convertit en un producte molt popular a tot el món. Però amaga un terrible secret. Per plantar la palma, que és l'arbre que produeix aquest oli, s'està arrasant una selva sencera. Quina pena! Mireu aquest mapa. Això que veiem envoltat de vermell és la selva del sud-est asiàtic, una de les selves més antigues del món i un dels pulmons més importants del nostre planeta. Allà viuen milions d'arbres i plantes, indispensables per combatre l'efecte hivernacle. A més, és la llar de moltíssims animals que no existeixen en cap altre lloc de la Terra, com aquesta família d'orangutans o aquest majestuós tigre de Sumatra. Però aquesta selva tan indispensable per al medi ambient i per la vida de moltíssims éssers vius pot desaparèixer per culpa d'aquest oli. Cada dia es talen i es cremen centenars de quilòmetres dels seus boscos per a substituir-los per arbres de palma. Milions de plantes desapareixen i els animals, com aquests pobres elefants o aquest orangutan espantat, fugen intentant escapar de la destrucció. Encara que molt aviat no els quedarà cap lloc on fugir. Si entre tots no fem alguna cosa, es quedaran sense llar, sense aliment i acabaran desapareixent. Però no tot està perdut. Per ajudar els animals de les selves del sud-est asiàtic, el més fàcil és menjar sa! La brioixeria industrial i els aliments processats estan plens d'aquest oli i són dolentíssims per la nostra salut. Si voleu menjar pa de pessic, podeu fer-lo vosaltres mateixos amb la vostra família. I a més és molt divertit. En comptes d'aliments processats, és molt més intel·ligent menjar fruita, verdura, carn i peix, que són moltíssim més beneficiosos per al nostre cos. Així que ja sabeu, a menjar bé! Si mengeu sa, els orangutans i els elefants podran continuar vivint feliços
i contents en les selves del sud-est asiàtic. Ah, i tota la natura i el vostre propi cos us ho agrairan. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu aquestes imatges. Us agrada la pluja? Bé, és veritat que de vegades pot ser una mica avorrida, però i el bonic que queda tot després de ploure? Els colors semblen nous, l'aire està més pur, quina bona olor! I tot sembla més net i brillant. Quan plou, tot s'omple de vida, perquè l'aigua és vida. Com li agrada l'aigua a aquest ocellet? Us imagineu que això deixés de ser així? Que l'aigua de la pluja, en comptes de netejar, embrutés? O que en lloc de donar vida, emmalaltís i destruís tot el que toca? Desgraciadament, això ja està passant. Aquesta terrible pluja existeix. La creem nosaltres, els éssers humans, amb el fum dels cotxes i de les calderes i els gasos de les fàbriques. Tot aquest aire brut i tòxic puja a l'atmosfera i es barreja amb els núvols. Es fiquen les gotetes d'aigua que les formen, convertint-les en gotetes d'aigua contaminada, en gotetes d'aigua àcida. Per això, aquesta pluja tan nociva i perillosa se'n diu pluja àcida. Fins al seu nom fa por, veritat? Aquesta pluja és tan dolenta que quan cau a la terra provoca veritables desastres a la natura. Seca les plantes, destrueix els nutrients del sòl, enverina l'aigua dels rius i els llacs i fa que molts animals emmalalteixin i morin, com aquest enorme peix o aquesta granota petita. Quina pena! Sí, els compostos químics de la pluja àcida són tan nocius que poden fer que fins les estàtues i els edificis es vegin així de lletjos i espatllats. Quina barbaritat! Imagino que estareu pensant, si la pluja àcida és capaç de destruir la pedra, què podem fer nosaltres per lluitar contra ella? Doncs moltíssim! Perquè, com sempre us diem a Happy Learning, la salut del planeta és responsabilitat de tots. Amb petits gestos podem aconseguir enormes canvis. Per exemple, si triem anar a l'escola amb bus o amb bici, si ens posem un jersei en lloc d'encendre la calefacció, o si reciclem els residus en el seu contenidor corresponent, contaminem menys l'aire. I amb menys contaminació pujant a l'atmosfera, els núvols tornaran a estar nets i la pluja serà una altra vegada aigua pura. Adeu, pluja àcida! Però, com sabeu, això només es pot aconseguir amb la participació de tots. Així que, som-hi! A cuidar el nostre planeta! I ara marxo a saltar tolls, perquè sembla que plourà. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Sabíeu que el major enemic de l'aigua és el plàstic? Sí, ja sé que a vosaltres no us sembla tan dolent, perquè gairebé totes les joguines estan fetes de plàstic. Però creieu-me, el plàstic pot ser molt, però que molt perillós. A l'aigua i a la terra els està fent moltíssim mal.
Mireu al vostre voltant i fixeu-vos un moment en totes les coses que estan fabricades en plàstic. Cadires, cables, joguines, galledes d'escombraries, la galleda del pal de fregar, raspalls de dents, pintes, pinces... Són un munt, veritat? Estan per tot arreu. Com els envasos i productes d'un sol ús. És a dir, coses que s'utilitzen una sola vegada i després es llencen. Les canyetes, les bosses o les ampolles són productes d'un sol ús. Quant de temps trigueu a beure un refresc amb una canyeta? Uns 5 minuts, perquè aquesta canyeta que després llanceu a les escombraries i ja no torneu a veure, triga a desaparèixer 450 anys! Us ho podeu creure? Això succeeix perquè el plàstic és un dels materials que més temps triga a degradar-se, que més temps triga a desaparèixer. Ara imagineu això. Tots els dies la gent utilitza milions de canyetes, milions de bosses i milions d'ampolles. Us heu preguntat a on van a parar totes aquestes escombraries que trigaran segles a desaparèixer? Perquè si no es recicla bé, van a parar aquí, sí, a l'aigua, tones i tones de plàstic. El plàstic que envaeix el mar mata milions d'animals. Alguns queden atrapats, uns altres moren asfixiats i altres s'ho mengen creient que és menjar. S'han trobat molts animals morts per culpa del plàstic, com foques, dofins, peixos, ocells... És terrible, veritat? Però encara som a temps de revertir aquesta situació. Com? Doncs disminuint l'ús de plàstic, és clar! No necessiteu deixar de jugar amb les vostres joguines, però sí que podeu cuidar-les molt bé perquè així altres nens puguin utilitzar-les quan ja no les vulgueu i així es fabricaran menys. També podeu deixar d'utilitzar canyetes de plàstic. No les necessiteu per res. Una altra cosa que podeu fer és canviar les bosses de plàstic per bosses de roba i les ampolles d'aigua per unes de metall o de vidre. Aquests materials es poden utilitzar centenars de vegades i són molt més fàcils de reciclar. Sembla poca cosa, veritat? Doncs no ho és. Significa moltíssim per l'aigua i pel nostre planeta i per tots aquests animals. Gràcies a tots nosaltres podran sobreviure. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.